està enfrontat a l'altre, movent-se tàcticament en un terreny obert. Què porta aquest fuseller? Doncs va equipat amb un fusell, porta una baioneta i porta una espatilla darrere. I porta una espatilla darrere. En aquest cas, el company fuseller és un cap d'esquadra perquè porta el mandament. La vara. I aquesta vara serveix per estovar amb el soldat. El soldat que no fa cas, li fot un cop d'altre. No podem picar-los amb la mà. Els manuals de campanya elèctrica diuen que els soldats no se'ls pot castigar amb un contacte físic a la mà o el cop de puny o una puntada de peu. Sí, perquè el sistema de combat és totalment diferent. Els vehiclets el que fan, els fusellers de muntanya, el que fan són emboscades, cops de mà. Ataquen les línies de subministrament enemigues, ataquen els reforços enemics que van cap al front, vull dir, fan tot aquest tipus d'accions. Una guerra de guerrilles, perquè m'entenguin vostès. No és un combat convencional. I què passa? Que mentre ell està carregant, jo ja he efectuat un tret amb el meu fusell, trec una pistola, disparo un, disparo dos, disparo tres i me'n vaig. Llavors pots fotre un tret per enviar un borbònic a sopar amb Sant Pere. És per defensa personal. És defensa personal. Ara aquest home no anirà a primera línia a fotre tiros. I quan s'acaba la munició, doncs això d'aquí, això que veieu, ja tenia aquesta idea. Perquè això triga, ja ho heu vist, triga una estona a carregar-se. Quan ja no tens munició i tens l'enemic a sobre, què fas? Pam! Gràcies, mossèn. I és en això que ens vam basar per poder agafar un modista, que va ser un home, un sastre de Manresa, vam començar allà, i li vam dir, fes-nos això. Vam fer un prototip, es va provar, vam veure que anava bé, i aquí estem. I tot això va a missa, no ho dic pel mossèn, tot això va a missa. Sí, que al ministrat també faig missa. Després farem una missa, els de vosaltres que sigueu creients podreu assistir-hi i rebre la comunió si ho desitgeu. No, faig broma. Els que de debò sigueu creients no val la comunió l'heu de fer aquí, perquè aquest home és tan mossèn com jo. Però, atès que som recreadors, no, però les hòsties són de debò, no les que repartim a la batalla, que aquestes no són de debò, que jo sàpiga. Però les hòsties que tenim aquí, algunes s'escapa, però aquestes hòsties són de debò, són hòsties autèntiques que ens han donat, passa que no estan consagrats, jo també tinc una vara. La funció del sergent en un combat en línia és situar-se darrere de la línia pròpia, bàsicament per vigilar que els soldats estiguin per lo que han d'estar i no arrenquin a córrer. Aquesta arma, en el cas d'entrar en combat cos a cos, sergents rara vegada entren en cos a cos, té tres finalitats. Tallar, punxar i fer caure un genet del cavall. Un cop és a terra, d'acord? Jo, en teoria, estic entrenat per usar aquesta arma, però ja dic, rara vegada l'utilitzaven.
L'any 2008, com dèiem, hi va participar un grup de recreació històrica de Manresa, el nucli fundador de Miquelets de Catalunya, amb el seu regiment de línia de la Diputació General. Ja l'any 2010, un grup d'olesans i olesanes van decidir crear un altre regiment, el regiment de fusellers de muntanya Joan Vilà i Ferrer, associat a Miquelets de Catalunya, i que, per tant, el que va néixer com el Memorial 158 va acabar esdevenint la Festa dels Miquelets, que cada any guanya en participació, guanya en activitats, guanya en paradetes, guanya en participants.